Vale. Bueno. Perfecto. Sí. Ah. Crec que avui necessito absorbir tots els sorolls. Ostres, sí que falta càmera. Mare meva. Ai, senyor. Torna a passar-ho de la càmera un altre cop. Ah! M'estic ballant amb la càmera 30 vegades.
La cámara USB. Res. No, perquè això no m'hi veig. Ah, que es pot crear un! Vale. Gent. Perdó, ara. Gent, si no hi ha ningú. Ja. Hi ha gent. Estic descobrint com s'utilitza l'OBS. Per què? Perquè això és una aventura que no acaba mai. És com One Piece. A veure... Esto lo suprimo. Exacte, ara estàs tu. A veure, afegeix. Captura... Videojoc... On està? Dispositiu de captura de vídeo. Jaja, cam. D'acord. Sí! Madre mía, soy un geni. Mira. Gran. I així, un directe sencer podria estar. Harakum! Ahí li podria haver posat Harakum. Bueno, ja... Ja quan li canvi el nom. Vale, vinga. Comença el moviment, eh? Ara, el veu perfecte. Aviam. Fem l'aventura. Nivell 4, bitches. Ahora puedes conectarte a internet y ver los... Dona igual a estos usuaris. Però això destruirà la vida. Això t'ensenya tots els valors. Els valors del fitness, tio. Hoy se cumple la tercera jornada de tu aventura. Com ho esto? A veure, hem de ser una mica sincers en aquest joc, s'ha de ser sincer. Me canso un poco, prefiero mantenerla. La gent és còmoda. No oblidis que la feina dura sempre té recompensa. Som-hi! Demostres com es fa, tit! Em fa gràcia perquè tip en anglès vol dir... 3, 2, 1. Venga. Sube cada rodilla de forma alterna hasta tocar el rincón. Este estiramiento se centra en muslos y glúteos. Una vez más. Culo. Justo así. Ahora pasaremos a levantar los talones. Venga. Alza el pie y toca el interior del talón con el rincón. Estira al levantar los tobillos. Una vez más. Bien hecho. S'ha A continuación vamos a estirar la espalda. Com es feia? Hòstia. Flexiona las rodillas. Inspira al estirar la pierna. Expira al incorporar. S'ha eixat. Guapos vosaltres. A veure, Se estiran los músculos de la espalda. La gent no fitness, la gent fitness de veritat no aguanta negocio. Esto es horrible. Per mi. Ai! Lo haces bien. Segur? Se van las piernas. Venga. Levanta el rincón e inclina el cuerpo hacia un lado. Ui, que no me dona cap enrere.
hacia adelante y no inclines la cabeza. Uf. Procura no volver a la posición inicial de forma brusca. M'agrada poder sometre els estiraments, però... A la ronda más. Así te estiras. ¿Te gustaría mencionar algo? A ver, ahora. ¿Qué me dicen de mencionar? Pues cada vez que lo consigas, te puede servir de ayuda. Venga. Capítol 2, gent. Terra de la nit. Buah, ja està, Quan acabi aquest joc faré un vídeo sobre el lore, què us sembla? Us sembla bé? Vídeo de... El Draco està per aquí. Està parlant. He arribat fins aquí perquè vaig cometre l'error de baixar la guàrdia. Però a partir d'ara no us ho posaré tan fàcil. Increïble. Draco. Va créixer en aquest lloc, la Terra de la nit, on mai surt el sol. Fatal, fatal. I per més Inri, els monstres estan més actius per la nit. Hem d'anar amb més compte. No, ens penso carregar tots. Ja ho sé que és veritat, però deixa'm de fons, joder, que si no només tinc un. Com seleccionar capítols? Els capítols són els mons, no? És el que estic entenent. Jo crec que estudies. Perquè ho has de fer, perquè si no, acabaràs com jo, val? Sense feina. De res. A veure, tenir el millor xat de Twitch s'haurà de tractar bé. Hauria d'haver un poble horrible, però amb tot amb el que hem caminat. Si els monstres que ha creat en Draco apareixessin prop del poble, tot el nostre esforç seria per res. Hem de frenar en Draco, és massa perillós. Començar. Gent, estic traduint, però ni us ho podeu imaginar. Començar. Ai, senyor. A veure, aquí tinc... Vinga. Ara ja corro més ràpid. Algú ha de pujar. Això. Vinga. Estic corrents. Ai. És que això t'ho has de pujar, si no... A veure... Vinga! Si te cuesta hacerla, da láminas de descentrada. Ponla apuntando al suelo para recalibrar. Ojo, es por recalibrar. Venga, ya está. ¡Buah! Venga, en combate. Acabarem vosaltres. Com ho faré? Presión sobre la cabeza. Venga. No levantes la vajilla. Buen trabajo. Perfecto. Maravilla. Maravilloso. Vinga, gent. Genial. Bravo. Magnífico. Así me gusta. Bien hecho. Muy bien. Vinga. Predominio. Vale. Increíble. Bien hecho. Sigue así. Vale, gent. Genial. A tope. Aumenta el ritmo. Eso es. Sigue así. Quedan 5. Genial. Quedan 3.
Me parece muy motivado. ¿Qué? Venga, selecciona una habilidad. La silla. La silla. Vale. Uy, el chaleco. Muévete más despacio. Las rodillas y los pies deben apuntar al frente en paralelo. Te mueves demasiado rápido. Vale, vale. Ay, vale, vale. Dóblate un poco más. ¡Hala! ¡Haz defensa! ¡Ostras, me cargas aún! Sigue apretando. ¡Oh! Sigue así. Elige una habilidad. Rodillas al pecho. Ah. Allá vamos. ¡Uf! Esquiva mientras sueltas las rodillas. ¡Fantástico! ¡Estupendo! ¡Bien! ¡Muy bien! ¡Hala! ¡Así se hace! ¡Increíble! ¡Eso es! ¡Ah! ¡Así me gusta! ¡Sigue así! ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¡Sube el ritmo! ¡Así se hace! ¡Sigue así! ¡Quedan 5! ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Quedan 3! ¡Así me gusta! ¡Qué bien! ¡Venga, la última! ¡Estupendo! ¡Qué dominio! ¡Levántate con calma! ¡Ah! ¡Hostia! Aprieta al doblar un poco las piernas. Procura hidratarte lo suficiente. Hostia, sí que no me ha gustado igual casi. No, parece sentadillas. Sentadilla. Venga. Inspira mientras flexionas las piernas. Buen trabajo. Perfecto. Impresionante. Bien hecho. A tope. ¡Qué dominio! ¡Qué bien! ¡Magnífico! Venga. Baja la espalda y las curvas no se adelantarán tanto. ¡Woo! ¡Lo has conseguido! Me toda pasta. Sí. Acabas de aprender la habilidad presión abajo. ¿Quieres añadirla a tu repertorio? Sí. Podríem dir que sí. Oye. Sí. Per cert, hauré de canviar una carpeta a l'OBS. No ho hem recuperat. Vinga. A seguir. Vinga. Ara. No sé què hi ha per allà, però... Merda, la capsa. Vinga. Més cors. A veure. S'havia de calibrar. Ah, que tenia el mando al revés. Ah, tu corre! Vinga.
Hòstia, un enemic nou! Ah, mira, veieu? El presiona abajo té ataque de àrea. Aquest moviment és nou! Espera, ¿cómo? Vale, vinga. ¡Toma leche! Venga. Hòstia. Siente la tensión de la puerta de espiral. Venga, selecciona Hi ha algú nou? No, el de sempre. Una tren superior. sobre la cabeza. Sí, és el que més m'agrada, val? Ai. Venga. Suelta el aire mientras aplicas el ritmo. Ara. Sí. Buen trabajo. A tope. Muy bien. ¡Qué maravilla! Buen trabajo. No. Bien hecho. Ponte a prueba. Més ritme. Vinga. Quedan 5. Té. Té. Quedan 3. Té. Maravilla. Té. I té. Y así, así. Vinga, pesa. Dos. Ara. Deberías notarlo en el abdomen, no en los brazos. Cuidado, se te está agotando la energía. La silla. Ah, els he fet la silla. La que ja em convé. La silla. Ai. Ja torna a passar. Dobla bien Ay. despacio. Sigue el ritmo del ejemplo. Vale. No te sobreesfuerces. Ara. Te mueves demasiado rápido. Ai. Vuelve despacio a la posición inicial. Muévete más despacio. Sigue el ritmo del ejemplo. ¡Qué estilo! Segur? Aprieta al doblar un poco las piernas. ¡Qué difícil! La próxima vez irá mejor. Seguir. Et deixa arribar al combat? Uf!
Gent, això pujar-s'ho és impossible, quasi. Sí, vinga. Vinga. Lluitem. Oh! Ai, sí, que està així. Toma daño de área. Yeah. Hòstia, la defensa et fa perdre cors. Vale, m'acabo de donar compte. Hi ha alguna que us faci més mal? Els dos? ¡Deltoides! Venga, venga, venga. ¡Nada! ¡Sí! Sigue apretando. Cuidado, se te está agotando la energía. Rodillas al pecho. Espera. Ara. Ai. Ara. Allá vamos. Ja. Evita un suelo duro para este. Perfecte. Muy bien. Sí. Magnífico. Prepara't. Vols més? Estupendo. Segueix. Bien hecho. Genial. Sigue así. ¡Qué bien! ¡Fantástico! ¡Qué bonito es sudar! Nivell 6, bitches! A veure, més atac i més defensa. Segur que ara sí em va amb algú. Toma! Más corazones! Sí! Seguir. M'agradaria un llibre de bestiari d'aquest joc.
Bueno, algunes m'he endut. Seguim, seguim! Ai, no. Selecciona una habilidad para atacar. ¿Tendrá alguna nova? No. Da igual. La silla. Yeah. Ah, espera, ¿qué? No. Vale. Nótate despacio. ¡Toma! Vuelve despacio a la posición inicial. Lo notarás en el torso y los hombros. Oh. Sigue el ritmo del ejemplo. Te mueves demasiado rápido. Estira. Bueno. Aprieta al doblar un poco las piernas. No hemos fet... Elige una habilidad. Presión sobre la cabeza. Allá vamos. Suelta el aire mientras aprietas el cinturón. ¡A tope! Bien hecho. Venga, venga. Tú tira, tú tira. ¡Dale! Sube el ritmo. ¡Ahora! ¡Sí! Maravilla. Quedan 5. ¡Sí! Sigue así. ¡Sí! Venga. ¡Sí! ¡Qué dominio! A defensa. Deberías notarlo en el abdomen, no en los brazos. ¡Ara! No em faràs res! Venga, tú puedes. A veure, aquesta se'm destrozarà, ni aquesta... Pero la pego en camas. Así que, y no van a ser 60 días. Ay. ¡Ahora! Allá vamos. Esquiva mientras funciona la rodilla. Buen trabajo. Maravilloso. Estoy respirando. Estupendo. Muy bien. Bien hecho. ¿Os ves? Magnífico. ¡Qué dominio! ¡Sí! ¡Increíble! Así me gusta. ¡Perfecto! ¡Maravilla! ¡Fantástico! ¡Buen trabajo! ¡Venga! ¡Ah! Aumenta el ritmo. ¡Toma! ¡Qué bonito es sudar! Suda. Ay, seguir. Venga, per mi està tot Twitch. A veure. Vinga. Madre mía. ¡No! ¡Toma! ¿Y esas monedas? ¡Uy! Dios. ¡No! ¡No!
Perquè estigui ballant. Semblo un nen irlandès que acaba de trobar or. Mira, de nou. A les cases. Ah! I segur que hi ha un altre amic. Espera'm. Me'l carregaré amb la defensa. Toma! A córrer! A córrer! A córrer! ¡Qué manera de correr! De córrer. De transformar el ejercicio en experiencia con la pose de la victoria. Va, estic perfectament obert. Agáchate para activar el poder de las sentadillas, pero procura no extralimitarte. Intenta doblar. Així. Hòstia, és que costa molt. Ara! Y estira. Ja! Toma! La puta madre. ¿Quieres tomarte el pulso? Sí. Cubre la cámara infrarroja con el punto de pulgar sin presionar demasiado. Se está tomando el pulso. No muevas el pulgar. Segur, o més, tio. 160. 163, chaval. Me cago en la puta. Seguida. Clar, tio, és que no faig exercici normalment. Per eso tengo el juego, joder. Toma. A este paso. Bien hecho. Sí. Llavors vagis entrenant el teu atac i el teu poder defensiu augmentaran. Aprofita els viatges... Aprofita les seves avantatges al combat. Estic traduint, però vamos. El millor s'ha de derrotar amb una pila de monstres i ens farem més fort. Quin remei. Espera, que m'ha dit que et vegi aigua el joc. Venga, a ver lo que hay en el cofre. Todo tipo de objetos. Cuando tomas con uno, mira a ver qué hay dentro. Pues venga, ¿Qué tal si descansas en breve? Faig al cofre i després ja un altre joc. Perquè, madre mia, aquest nivell ja m'ha semblat més difícil que l'anterior boss. Només us dic això. Espera, com ho sé? Ara! 150 monedics! No, doncs vaig a fer el següent nivell i em paro. Que si no... A nivell 7, bitches. Un monstre random. Quin serà? Vinga. Òbviament. Aldeana. Socors, monstres. Vale, ara hauré de... Aldeano, veus? Tothom té por de fotos monstres. Fins i tot ara, en llocs com aquests, mai hi havia monstres. Ui, no esperava trobar-me amb ningú en aquest lloc. En fi, serà millor que acabar els monstres abans de res. Així tothom estarà sa i estalvi. Toma ja. Tradueixo com un campió. Dios. Amb les monedes aquestes semblen... Bueno, els gens també tenen... Bueno, hi havia alguna moneda... Hi ha moltes monedes que tenen un forat al mig. No sé per què. A veure... I aquí què s'havia de fer? Ah, vale. Vinga. Ràpid! Ah! No vull... Sprint! Sprint! Ai, merda, podria haver posat allà dalt. No! Ah! No! Ai. Vale. Las monedas. Sí.
veritat, Vinga! Combate RPG. Salticuajo, Com li diries? Salta cap gros, flipa. Vale, tinc algun moviment nou. No! Pues a tirar el que fa mal d'àrea. ¿Cómo no? L'estic vigilant, com era la... Sí. Té! Àrea! Teniu més mal d'àrea. Oh! Ara! Vinga! Ara! Ja! Ara! Ja! Ara! Un penso baixar. A la merda! Amb defensa! No m'has fet res! Res! Tot fa mal. A veure. Fet brazos por las gamas. ¡Ay! ¡Ay! ¡Sí! ¡Sí! ¡Y te! ¡Venga! Amb calma, Ger, amb calma. De fet, oi! Amb poca energia, Sentadillas. Vinga! No sembla molt motivat. Acabaré amb tu! Sí. Té! Vinga, amb aigua sous cristalls pavarons! Toma! Dios! Nivell 7! Atac i defensa, Salti... Déu meu. Ui! Que el joc s'ha... No! No! Penso! Putes capses! Yes! Ah!
¿Cómo te has esforzado? ¡Joder! ¡Ahora! Sí, estírate. ¡Toma victoria! Sí. Sí. Venga. 185. Voy a parar. Bueno. Ya. El corazón. Acuérdate de equiparla. Madre de Dios. La història. Vale. Podia plantar-se al poble. No podem permetre que ho faci. Em sembla increïble aquest nivell, però... acceptar... No, crec que és perquè jo estic força desentrenat i perquè, bàsicament, per això estic molt desentrenat. I perquè en qualsevol base cosa ja és molt d'esforç. Experiència que obtindràs 1900. No! No, senyor. Dejarlo por hoy. M'agrada que hi hagi aquesta opció sempre, ¿Quieres terminar por...? Sí, vull fer enfriamiento. Vinga. Ara potser em poso a fer altres coses al directe, però a saber. Vamos a ver qué has hecho hoy. 60 calories cremades i un quilòmetre en 33, Ja. Avui és un dia històric. També està sent... Vale, és la meva preferida. Has de la presión sobre la cabeza. Em tinc mal de cap, tinc migranyes al peu. Venga, vamos a ello. El tren superior. ¿Eso qué vol dir? Hagamos unos estiramientos estáticos. No usaremos el rincón. Vale. Estira solamente hasta donde te resulte cómodo. Vale, ja estic. Levanta ambos brazos y tira del codo izquierdo. Estira los brazos mientras tiras del codo hacia abajo. Bravo. Repite el estiramiento en el otro lado. Procura no inclinar el tronco hacia el lado. És molt difícil, Vuelve poco a poco a la posición inicial. Vale, ya está, la posición. Estira el brazo izquierdo a la derecha y sujétalo con el otro. Tira del brazo y estira los músculos del hombro izquierdo. Repite el estiramiento en el otro lado. Procura no mover la cintura. Uy. Calcio puede dar. Gracias, Ring Fit. Vuelve poco a poco a la posición inicial. Levanta la mano izquierda y tira hacia abajo de los dedos. Tira también hacia abajo con la muñeca izquierda mientras estiras ese brazo. Repite el estiramiento en el otro lado. Procura no doblar el codo del brazo que estás estirando. Vuelve poco a poco a la posición inicial. Entrelaza los dedos a la altura del pecho. Estira la espalda y las palmas de las manos hacia afuera. ¡Hostia! Creo que es un estiramiento. Vuelve poco a poco a la posición
posición inicial. Bueno, poco a poco. Dobla la rodilla izquierda y lleva el tobillo hacia atrás. Tira de la rodilla hacia atrás y estira la parte delantera del muslo. ¿Qué fue? ¡Ay! Joder. ¿És amb aquesta? No, o és amb aquesta? Sí, amb aquesta. Procura la zona lumbar hacia atrás. No tinc equilibri. Vuelve poco a poco a la posición inicial. Y aquí terminan los estiramientos. Buen trabajo. Ben fet. Però no forces. M'agrada molt que no... El tema que ens hem d'avui. Són les repeticions ben importants? No, la postura també importa, òbviament. Avui termina la sessió d'avui. Ens veiem d'aquí poc, fins la propera. Sí, tio, Ai. Ara vaig a fer el... Ai. Ara anem al... com es diu? El Just Chatting. A veure... Aquí. Ara? Ara. Ai. Això vaig a fer una mica de Just Chatting. Que he de pintar unes coses. Ai. Ai. Això ho he de pintar per una cosa que ja veureu. Ai. Per això necessito el xat actiu, però només hi ha 2 persones. Molt bé, Xavi. Ejercicio, ejercicio. Clar que sí. Ah! Fico uns pinzells i la cosa que hi ha. Ara què faràs? Ara pintaré, ojo, cuidao. A veure... Finestra, àudio i imatge. Ara el que faré serà... provar de pintar això.
Així que bueno. Ai, senyor. Per això he portat les coses aquestes. Ja per una... per una... Oh. Tu! Ara m'ha entrat la gata. No és que estigui fent alguna artístic. Aquí està l'estrany. Mare de Déu. Ai! Necessito pinzells. Petits. Uf! Vale. Ara això ho he de tenir de fet en una altra imatge. A la imatge ho he de tenir com super aproximat. Ah, mira. Vale. A veurem com surt, eh? Si surt malament no passa res, perquè al final és cosa de rec. O sigui que... Perfecte. Vale. Uf! Mira, no, però la d'esta era més clara. Jo, sí, ara m'aniré a comprar pintures, eh? Ai, no, que tinc cosa aquesta. Ai. Aquest verd és molt transparent. Ara! No sé què era jo, però bueno. M'hauria de fer un més... No, perquè primer això ha d'anar per capes. Com les seves. Ai... Aviam. No oblideu això, eh? Jo, de pintar, no sé res de res. Aviam. Què, xat? Diu algú? Ai...
Esto és pintura. I en comptes d'escriure beware, escriuré atenció, vale? A veure... Buah! Michelangelo, Tortuga Ninja. Què dius ara de mi? Ui, senyor. Veus aquí tenim... A veure... Perché questi parli la pintura? Uf! Mare meva. Uf! Ara anem a posar la part més difícil. Quina por. Ara. Que amb això em donarà per escriure obra, Anem a veure. Mare meva. No. I la E també és més petita aquí, que curiós. Tu! Per totes les meves pintures, A veure...
Vale, ha d'escriure atenció, gent, eh? O sigui, preparar-se. Uf. Clar, ja m'ha sortit malament. Bien. Atenció. Pum! És d'un color marró. A l'instant. Uf. Això s'ha de fer molt de compte. Així que... I això ho fem per què? Per persona. Ja està. De fet, ja que estic molt Date no, la tens que així. Crec que sí. Bueno, i tant. Per què enganyar-nos? I ara, aprofitant que tenim tot això, més capes.
A veure... M'estic veient a mi mateix. Però no igual. Aquest directe es quedarà així. A més, hauré de canviar-ho perquè ara se'm guarda en plan a un espai de l'ordinador que hi ha que és Meeting Espai. O sigui, imagina't. Uf! I ara que farem això, us deixar que s'assequi. Perquè ha de passar, doncs, jo què sé, mitja hora, més, jo crec que més estona, de fet. Vale, ja els he tocat. La veritat, o sigui, no param a cagar. Bé, això ja està pràcticament acabat. Li queda només 4 coses. Sempre has de netejar els pincells.
Molt bé. 2. Des de quan graves el teu quarto? Des de fa poc, perquè si haguessis vist l'anterior directe... No, és broma. Perquè fa poc, en plan, estic jugant a un joc d'exercici i requereix veure movent-me a posar així. En plan, apreto això, m'estic movent, vale? El mai vist. Ara el que vaig a fer és moure aquesta obra d'art perquè s'assequi i anem a seguir amb els ulls, la boca i el sombreado. Imagina't. Igual. Bueno. Després d'aquest espectacle de varietats, que és aquest directe, crec que vaig a obrir... Molt bé. A veure si ha pintat més tard. Uf! Queda aquí res? No. Torno a posar el meu micròfon. Ai. Vale. La càmera s'ha de moure. Hora que és? Quina hora? Les 7:40. Molt bé. Ara tinc unes quantes coses. Ara crec que un Fortnite entra. Perfecte. I mira que els shooters mai han estat el meu. Però reconec perquè la gent li agradava en el seu dia. Ara he de canviar això de pantalla. Ui, això haurà de costar. Ara. Fornite. Només un viewer ja. Si això remunta a viewers, ho consideraré un èxit. Per cert, tinc 26 seguidors. Això és motiu de celebració. Molt bé. Ja. Connectant. I ara he de canviar l'àudio. Perfecte. Fortnite. Ara torno a els viewers. Vinga.
Però, Humus, com has aconseguit aquest personatge? No pagant, vale? Crec que havies de jugar durant Nadal, o obrir un regal, o alguna tonteria d'aquesta d'aquest joc. Però us dic jo que no pago. Que aquest joc és de la Epic. Ara. Oh, una llum molt més íntima. Ja ho he dit moltes vegades, envia el xat a Twitch. Vinga. Mentre fas exercici m'estic quedant una llauna de... No, si jo estic... en salsa americana. Hòstia, quina rata, tio, ojalà jo... No, si estic jugant a Fortnite, hombre. Que m'he... I després m'he posat a pintar un quadre, o sigui... Bueno, un quadre, unes fustes. De fet, en res... En allà, entre la sexta punta, ja sabeu, el Jai Alai... No està malament, eh? Soc molt dolent, però... I m'ho he passat bé, o sigui que no està mal. Per això, entre la cesta, la llum, el quadre de la millor regió de Pokémon, Xino, i a sota el Senyor dels Anells, allà posaré el quadre que acabo de veure fa una estona. Increïble. Connectant. Ara si algú... Doncs m'hauré de posar a la cuina. Literalment una estona curta. Mare meva. En 3 segons, 2 segons, 1. Això, el solitari està objectivament pitjor, també és divertit, però és millor en equip, eh? Perquè fas molt més el tonto, la veritat. Arma lila. Les armes liles són les millors. En plan, fan més mal o alguna cosa. Vale, per aquí dalt deu haver gent. Però segur, eh? Ui, aquí a vegades hi ha bales. I a vegades no. Vale, aquí dalt és possible que hi hagi algú. I ara què és el raonable que s'ha de fer en aquest joc? Pirar-se! No! Ah! He mirat, ho heu vist, s'ha vist. He mirat un segon al xat i ja està. Tot llest. No m'ho puc creure. Perdó, és que estic veient les dues càmeres, la del directe i la de l'altra, i m'està durant aquí un patatús. Felicitats. La veritat que la revela... Me la bufa! Ets l'únic que està al xat. Per això et penso tractat bé. Però... cada cert temps, tu i 4 més que jo sé, m'ompliu el xat de furgo, val? I jo no vaig als vostres directes a omplir el vostre xat d'anime. A que no? A que no? A que no arribo un directe a algú i dic No, perquè està
Perquè 1 és divertit, a diferència d'això. 2, Seguim en... És curiós perquè porto hora i 27 de... Però paga la pena. Cago en la puta. Porto hora i 27 de directe, però no és ni els directes més llargs que he fet. La qual cosa em sembla demencial. A veure... Ara el que puc fer en la següent partida, que és el que hauria d'haver fet en aquesta, és amagar-me. Val. La benzinera és perfecta. I direu, per què? Primer, perquè la puc fer explotar. Gora... No. La puc fer explotar perquè... A l'anar-me'n i puc molestar la gent, per exemple, aquí. Què hi havia? Quina merda de coses que hi havia. Espera, aquí sempre hi ha pasta. No. No. Aviam, tenim una arma. Meduses! Això es restaura vida i escut. O sigui que ara mateix només em restaurarà escut. I poco más. No sabia que podien aparèixer amb benzineres. Un suc d'aquests. Vale, a veure què més tenim per aquí. 45 bales. Mira, ves per on. Estàs per excel·lència. Ja. Mira. O sigui que són els punts d'espera. El que faig és anar-me'n cap aquí. Baixar. I fer... Ara. Vinga. Ui, hi havia una moto. Amb moto. Ai, quan engego la moto. Quin orgasme sideral. És com si de tot em fes. En l'escala social. Pum, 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 pam. Hòstia, no! Que els he tirat suc! Toma! Amargues grises, clar, normal. Pensava que hi havia 2. Vale, a veure què hi ha per aquí. Bales, a dojo. Molt bé. Aviam. De moment només tinc armes verdes i això està molt malament. A veure... Per aquí hauré de pujar i antes hauré d'escapar, però... Perquè això s'omplirà de gent. Hòstia! Perdó, és que el suc aquest, a més de pujar-te la vida, et puja la velocitat i de tot. He pujat de nivell. En sèrio?
No m'ho puc creure. A veure, això es feia així, vinga. No, mira, al final no m'he fet mal. Hòstia, claus. Vale, per aquí hi ha algú. I si hi ha algú per algun lloc... Jo me piro. A més segur que m'estan perseguint. O sigui que... Toma! Sil de asalto. Vale. A veure si hi ha alguna arma millor. No. Vale, aquí fa pinta que hi ha molta gent. Anem a veure com puc escapar d'aquí. Vale, ja m'ha vist algú, perfecte. Si és que ja sabia jo. A més, que no he mirat per on... Vale, estic fora del límit. A veure. A veure cap a on estic anant. Vale, s'ha d'anar en aquesta direcció. I ara el que hauria de fer seria pillar el vent aquest. Vale. Molt bé, molt bé. Vale, per aquí provi. Sí. Aviam si per aquí hi ha alguna plataforma d'aquestes de saltar. Sí. Perfecte. I ja estic a salvo. Ai, no. És deixant... És que això va deixant bales i tal. I diràs, per què servia això? Per volar de nou. Val, ara cap on he d'anar? Tranquil·lo, és que per aquí hi ha molts matolls i em puc amagar en alguns. L'ul és que porto un equip una mica merdós.
El bo és que si em trobo allà. De moment no veig a ningú. Espera, això són el Mites del... Hòstia, sí! No n'he pillat mai cap. Vale, això és algú amb un martell. A veure per quina ho canvio... Per aquesta. Armes blaves. Toma! Ho havíeu vist? Hòstia! Carrega't... Acabaré amb tu, acabaré... Ah! Quasi. Ai... Tots hem passat bé. Ai, senyor. Bé. 10 estrelles de batalla. Mira, tenen objectes... Mira, aquí, això és el que has de posar. Paga, paga, paga! I què em vaig pagar? Doncs em vaig pagar posturitas. Em vaig pagar el de ballar. Bé. I amb això... Diem adeu. Xat. Gran directe. I bé, a veure si demà em faig un altre. Encara que no fa pinta, perquè demà s'ha d'anar a estudiar euskera. Com fan els bons samaritans. O sigui que ara us dic